més d'expedients de regulació temporals d'ocupació, els anomenats o coneguts ERTOs, han deixat desprotegits molts treballadors fixos discontinus que no s'hi han pogut acollir. Els seus contractes depenen de l'estacionalitat, com és el cas del turisme. Molts estaven a punt de començar a treballar i de sobte s'han vist sense feina ni cap prestació. Avui el govern espanyol hi ha començat a posar remei. Nos hemos dado cuenta que no es que no nos haya dejado atrás, es que nos han dejado fuera de este barco. Que mis compañeras me han llamado que no tenían ni para comer, que no tenían para pagar. Fa 20 anys que la Nieves treballa com a cambrera en un hotel de Salou. És una feina de temporada. Aquest any l'hotel havia d'obrir a finals d'abril, però ja no ho va poder fer. Els treballadors van rebre una carta de l'empresa per certificar que no se'ls contractaria perquè la força major els impedia començar l'activitat. El problema és que molts d'aquests treballadors fixos discontinus ja havien esgotat el que els tocava d'atur i ara no tenen ni feina ni cap ajuda. Esta carta no te da derecho a ninguna prestación nueva, es lo que tú ya tengas. Si a mí se me acaba, tú no cobras. Per això el sector turístic està pendent de les noves mesures extraordinàries que el govern espanyol vol posar en marxa. Una de les destacades és la nova prestació que cobraran també les persones que no hagin cotitzat prou temps com per accedir a l'atur. Això sí, es podrà rebre com a màxim durant 90 dies. A Lloret hi ha grans hotels on part de la plantilla ja estava treballant quan va començar l'estat d'alarma i han entrat en els expedients temporals, però molts altres s'havien d'incorporar al març. Són gent que fa 15 anys i 16 anys que estan treballant, i 10 anys, vull dir, hi ha gent de tot, famílies senceres, que ara, com que sortien d'un hivern, realment molts no tenen ni paro. Estan amb una ajuda que d'aquí 3 o 4 mesos se'ls acabarà. A falta de llegir la lletra petita del que aprovi l'executiu espanyol, els sindicats reclamen que les empreses continuïn obligades a cridar els treballadors amb contractes fixos discontinus perquè se'ls pugui incloure a tots en els expedients temporals. La millora de la protecció dels treballadors de l'hostaleria forma part d'un reial decret que inclou altres mesures de suport a empreses i famílies. Es prorroga, per exemple, 2 mesos la prioritat del teletreball, així com el dret a adaptar la jornada i l'horari laboral per conciliar la vida familiar. Els crèdits sense interessos per ajudar a pagar el lloguer de les famílies amb dificultats seran avalats per l'Estat, que hi destinarà 1.200 milions d'euros. Uns altres avals públics, els 100.000 milions d'euros per a pimes i autònoms, s'estendran fins a finals d'any i s'autoritzarà als autònoms que pagaven per mòduls a tributar pel que realment han ingressat.